gira. Esquerra, costat davant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tornem-hi, rumba, 3 passos. La rumba és fàcil. Pas, costat davant, pas, costat darrere. A l'esquerra, pas per davant, pas i un kick, pas per davant, pas, kick. Ja us deixeu caure enrere, no? Mambo darrere, mambo davant. El mateix pes que ens porta el kick, aprofitem per fer el mambo i el mambo davant. Rumba, 7, 8, pas costat davant, pas costat darrere. Pas per davant, pas, kick, pas per davant, pas, kick, mambo step darrere, mambo step davant. Triple pas enrere, seguim amb el peu esquerre, que és el que ens toca. 1, 2, 3, i recordeu que feim una volta sencera en 3 temps. Dret, esquerra, dret. Deixem el dret de davant. Tornem a fer aquesta volta. Peu esquerra darrere, fem el triple. 1, 2, 3, i això són 3 passos. 1, 2, 3. I quedem aquí. 3 passos. Una volta en 3 temps. Si algú és el que no li agrada les voltes, fa 3 passos en el lloc i punt. Rumba, 7, 8, pas, costat, davant, pas, costat, darrere, esquerra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mambo, 7, darrere. 5, 6, 7, 8. Pas i darrere. Pas, giro, pas. Aprofitem el pes, roc a l'esquerra. 1, 2, creuem. 1, 2, creuem. I 8 passos a l'esquerra, és un way llarg, per això us recomano que no estigueu bé al costat de la barra si no voleu acabar bé de sobre. Pas amb el peu esquerre, pas per darrere, pas per davant, pas per darrere, pas toquem. Vinga. Roc a l'esquerra i creuem, 7, 8, pas costat, creuem, pas costat, creuem llarg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toc. Un toc perquè ens anirem amb el mateix peu. Principi, 7, 8, rumba, 1, 2, darrere, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, mambo, step, triple, volta sencera i 1, 2, roc, esquerra, pas, creuem, dret, pas, creuem llarg, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toc. A la dreta, pas costat, pas per darrere, girem, peu esquerre, pas, mitja volta, pas. Endavant. Cap al banc. Tornem a fer això. 1, 2, 3, cap a la dreta, i 1, 2, 3, girant. El primer pas és cap a la dreta, dreta per darrere, pas, esquerra, girem, esquerra. I ara fixeu-vos a davant, si voleu la rosa, girem en 3 passos, una volta sencera, i endavant cap a la nostra esquerra. Pas, pas, pas. En 3 passos. Com si féssim un triple endavant, però girant. Tornem-hi. A la dreta 3 temps, anem de 3 en 3, 7, 8, 1, 2, 3, 1, 2, volta, i 1, 2, 3. El que no vulgui voltar, un triple endavant i acaba la feina. El que no vulgui voltar, triple endavant i punt. Anem-hi, dreta, un quart, mitja i sencera. Un quart, 7, 8, pas, girem. Un quart, pas, mitja, girem, giro, pas. Acabem el ball. Tenim el peu esquerre darrere, hem de fer un mambo darrere del peu esquerre, mambo, aquí, tornem, i 4 punts amb els malucs. 1, 2, 3, 4. Vale? 1, 2, 3, 4. Primer maluc a l'esquerra, segon a la dreta, tercer a l'esquerra, quart a la dreta. Si ho feu al revés, jo tampoc m'hi fixaré. Bueno, depèn de qui sigui la noia, que ho faci, esclar. Va, comencem tot. Fixeu-vos en això, quan fem la volta endavant, el mambo, en comptes de ser endavant, que seria el normal, és a darrere i tornem. És el que vam dir la setmana passada. Vinga, rumba, 7, 8, pas, costat, davant, pas, costat. Anem a l'esquerra. 1, 2, 3, i un kick, pas per davant, pas, mambo. Triple, pas enrere, bloc. Volta sencera, 1, 2, 3, roc esquerra i creuem, 2, 3, 1, 2, llarg, pas per darrere, pas per davant, pas per darrere i tanquem, i 1, 2, 3, pas, volta sencera,
1, 2, mambo. 1, 2, 3. Bum, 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 bum. Aquí s'ha acabat el ball. I torna a començar. Semblaria aquestes dues parets. Veniu cap aquí, veniu. Veniu cap aquí, cap aquí. De totes maneres, quan estiguem ballant, ara us tocaria fer el pas llarg cap aquí. Així que ja recupereu. Us podeu posar el línia. Sembla de dues parets, però no ho és. Perquè hi ha un reinici del ball. I és el que vam fer. I aleshores al reinici ens toca una paret d'aquestes. Ara ho farem. Vinga, fem dues voltes més. Quan sigui la paret del darrere, tornem a començar amb rumba. 7, 8, 1, 2 davant. 1, 2 darrere. Pas per davant, pas i un kick. Pas per davant, pas i un kick i un mambo. Un mambo davant. Volta sencera. 1, 2, 3. Roc, esquerra i creuer. Roc, dret i creuer. Llarg. Pas per darrere, pas per davant, pas per darrere, pas tanquet, pas darrere, pas. Gira mitja, volta sencera a l'esquerra, mambo darrere, 1, 2, 3, bum, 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 comencem. 1, 2 davant, 1, 2 a l'esquerra, pas per darrere, pas, girem a l'esquerra, kick, mambos, 1, 2, 3, 1, 2, triple, girem una a la dreta, 1, 2, roc, esquerra, pas, creuem, dreta, pas, llarg, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toquem, pas, giro, pas, volta sencera a l'esquerra, 1, 2, 3, mambo, estem darrere, i 1, 2, 3, 4, pas, davant, pas, darrere. I ara, com si fes el moment del reinici, us explico el que passa pel reinici. Anem enrere, fem 3, girem la volta sencera, 1, 2, 3, i aquí tocaria tornar avall. Rumba, pas, davant, rumba, pas, darrere. A la tercera, no? A la tercera parella. La instrumental, vols? Sempre és la mateixa discussió, Sí, penso que és la tercera, Després de la paret instrumental. Després de les dues instrumentals sempre hi ha un canvi. Hi ha la setena paret, penso que és, en la qual eliminem els 4 punts. Al final, també després de la paret instrumental que toca. Ja us cridaré fort. Intentem-ho?